Aquest és l'aspecte aquest divendres al matí d'un tram de la vorera de l'Avinguda Sant Jordi entre el carrer Josep Maria de Sagarra i el carrer Sant Cristòfol. Aquestes obres, que tenen un cost de més de 21.000 euros i que s'allargaran durant un mes, permetran duplicar l'amplada de la vorera passant de 2 a 4 metres i també permetran col·locar nou arbrat en aquesta zona, generant una barrera verda d'arbres que proporcionarà més aïllament visual i acústic. Aquí hem començat a fer el que seria una prova pilot, una mica, amb els punts en què no hi ha arbrat, eixamplar una mica el que seria vorera i posar un tema d'arbrat a veure com funciona, perquè hi ha una sèrie de trams que no hi ha cap arbrat. L'actuació respon a la voluntat de l'Ajuntament d'Olot de millorar i pacificar el trànsit a l'Avinguda Sant Jordi, a l'espera de la construcció de la variant. Ahir mateix la comissió de la variant d'Olot va reunir-se amb la plataforma per explicar com està la situació en aquests moments. I ara hem d'estar esperant que passi aquest mes i mig hàbil, un mes hàbil pel tema d'al·legacions. I esperar que després hi hagi un acord, que tot vagi bé i es pugui anar pel constructiu. Per fi, amb el que no s'ha fet en 30 anys, sembla que ara s'està bellugant i tots aquests, diguéssim, punts administratius s'estan desenvolupant i llavors, bueno, mirar que no s'encantin i anar tirant endavant.